Sí, las meninas de Pablo Picasso. Las meninas de Pablo Picasso. Aquí, quina és la curiositat d'aquí? La curiositat d'aquí és que la pintura decideix qui és. Jo anava a dir que eren la senyora Stan Laurel i la senyora d'Oliver Hardy, però la pintura ha dit no. Nosaltres som les menines. I el creador, mutis i a la gàbia. Qui té raó? La pintura és la que té la raó, perquè si no diu, hi ha un senyor allà, pot dir missa, diu la pintura, diu, jo sóc aquest, això és art, volem donar el protagonisme a la pintura, i no paren, no paren de bellugar-se, això són les de Picasso, perquè són modernes, si fossin les del Velázquez, però com que són de Picasso, és més interactiu, el Picasso, la pintura està viva, el Picasso, oi? És una pintura viva, no? El Velázquez, però Velázquez és pintura viva. Molt bé que tu elles, molt bé que tu elles.